El Nadal és temps de felicitar les festes, fer-se fotos i enviar postals. Avui us ensenyarem a fer un portapostals perquè pugueu guardar totes les felicitacions que us arribin. Comencem! Necessitarem retoladors Giotto Turbo Glitter, pasta per a modelar d'as de color blanc i terracota, pals de fusta de diferents colors, pinces petites de diferents colors, eines per a modelar, una safata per a l'aigua, un corró, una maquineta, unes tisores, unes plantilles i una pistola de silicona calenta. Primer de tot, agafem un tros de pasta d'as per a modelar, de color blanc, i fem una bola. Humitegem una mica la pasta perquè s'estovi i ens sigui més fàcil modelar-la. Després, amb el corró, amassem una mica la bola per la part de dalt. La idea és fer un cub de 3 dits a cada costat. Amb les eines de modelar, anem perfilant els costats. Ho veieu? Quan ja tinguem el cub fet, agafem un pal del color que més ens agradi i li fem punta amb la maquineta. Un cop feta la punta, el punxem al centre del cub. Fixeu-vos-hi. Ara és el moment de retallar les plantilles. Retallem l'estrella. Tot seguit, agafem la pasta d'as de color terracota i l'amassem de manera que ens quedi una pasta un pèl fina. Ara, agafem la plantilla de l'estrella petita i la marquem amb les eines de modelar a la pasta de color terracota. Fixeu-vos que en surt una figura en forma d'estrella. N'hem de fer 3 més. Vaja, ens han quedat les mans una mica brutes. No patiu, ens les netegem amb aigua i ja està. Ja podem seguir treballant. Ara fem unes petites incisions en una de les cares del cub i en una de les cares de l'estrella. Humitegem la pasta i l'enganxem per les cares marcades. Hem de fer el mateix amb la resta d'estrelles. Ho veieu? Ara ajuntarem una estrella petita amb una de gran. Per això hem de fer una estrella gran amb la pasta de color terracota. Repetim els mateixos passos d'abans i llestos. Per enganxar les dues estrelles, marquem una de les cares i hi afegim una miqueta d'aigua. Veieu que fàcil? Ara que ja ho tenim tot enganxat, hem de deixar secar les figures a l'aire perquè s'acabin d'endurir. Ara que ja tenim seques les figures, ha arribat el moment de pintar. Aquesta pasta permet ser pintada, així que amb el retolador Giotto Turbo Glitter podem donar-li el toc brillant que necessita una bona decoració nadalenca. Podem pintar unes rodones a la part de dalt del cub. I si voleu, pintem l'estrella gran també. Quan ja ho tinguem tot pintat, agafem una pinça petita i amb l'ajuda d'un adult hi afegim la silicona calenta. Heu de mirar d'afegir la silicona a la part de la pinça que es pot prémer. Ara, enganxem la pinça a una de les puntes de l'estrella. Ho veieu? Ara hi afegim una mica de silicona calenta fent una línia vertical al mig de l'estrella. Així, enganxarem l'estrella al pal de fusta que hem clavat en el cub. Fixeu-vos-hi. Perfecte! Ha quedat molt bé! Ja ho tenim. Amb la pinça podem subjectar una nota, una postal o una fotografia. A més, en podem fer de molts tipus. Ara sí que tenim un bon lloc on guardar els records. Hem fet una bola amb la pasta de color blanc i després hem fet un cub. Li hem clavat un pal de fusta al centre i després hem retallat una estrella. Amb aquesta plantilla hem fet una estrella de color terracota. Li hem fet unes marques a cada estrella i les hem enganxat a cadascun dels costats del cub. Després, hem ajuntat una estrella petita amb una de gran. Hem deixat assecar les figures i les hem pintat amb retolador Giotto. Finalment, hem enganxat una pinça a l'estrella i aquesta estrella al pal de fusta. Ja podeu començar a col·leccionar postals de Nadal!